I per a dissabte tenim més actes culturals. A la Casa Gran s'ha programat un taller de farolets de meló. A les 6 i mitja començaran els xiquets entre 7 i 12 anys. Deuen portar l'entrepà de casa. Els menuts entre 3 i 6 anys començaran a les 7 i mitja. Només a acabar, a les 8 i mitja, es farà un recorregut pels carrers del casc urbà, on se recuperaran les cançons que antigament es cantaven. La Casa Gran torna així a programar un acte amb el qual volen que no es perden tradicions antigues del nostre municipi.